Un cop finalitzat l'estat d'alarma, es reprèn el transport de viatgers de la Garrotxa, gestionat pel Consell Comarcal. Ha estat més o menys a un 45% d'oferta i ara estaríem a un 85% d'oferta. I ara s'ha tornat a reanudar doncs, amb els diferents polígons i els diferents mercats que hi ha doncs, a la Garrotxa. No? Ja s'han reprès els horaris i trajectes habituals dels dilluns feiners, Riudaura Olot, Oix Olot i Batet Olot, així com els serveis a demanda Mieres Santa Pau Olot. També es reprèn el servei de dilluns a divendres feiner Santa Pau-Olot i el bus polígons entre Olot-Begudà, el polígon de Poliger, Montagut i Tortellà. El trajecte Vall d'en Bas-Olot dels dilluns feiners es reprendrà a partir de dilluns vinent 29 de juny. Pel trajecte dels dimarts Maià de Montcal-Besalú, la data d'inici encara està pendent d'aprovació. Els usuaris hauran de seguir de moment les indicacions de dur posada obligatòriament la mascareta, mantenir un metre i mig de distància entre passatgers mentre s'espera l'autobús i rentar-se les mans abans i després d'utilitzar el transport públic. L'empresa prestadora del servei, Teisa, també ha pres totes les mesures per garantir la seguretat dels usuaris. Insistir sobretot en els jocs de... En el que serien els jocs de contacte, val? És a dir, el que al final s'insisteix més en la neteja d'aquests jocs de contacte, de baranes, de polsadors, etcètera, etcètera. I a més, doncs, entre els moments en què, diguéssim, entre serveis, doncs, es pot fer d'alguna manera una neteja més intensiva. No? Amb lleixiu i d'alguna manera doncs, amb les mesures habituals, doncs, amb això d'alguna manera doncs, estem intentant recuperar l'ús del transport públic, que és el més complicat que ara mateix estem encarant perquè ha estat molt noticiable, com si d'alguna manera hi hagués més risc a dins d'un autobús que amb un ascensor, per dir-ho d'alguna manera i per explicar-ho planerament. I doncs dir als veïns que a partir d'ara doncs, el poden tornar a fer servir perquè doncs, compleixen les mesures de seguretat les empreses que estan fent aquest servei i que estiguin tranquils i que el facin servir. No? En aquests moments el servei també està implantant progressivament sistemes de pagament amb targeta de crèdit.